Marc, el toc de queda també és d'11 a 6 del matí. Les reunions en exteriors podran ser també d'un màxim d'aquestes 6 persones amb diferents nuclis de convivència. Pel que fa a les terrasses, podran ocupar-se al 100% de la seva capacitat, amb un màxim per taula de 6 persones de diferents nuclis de convivència, i els horaris d'obertura, apuntau, de dilluns a dijous. Aquí els teniu. I també les vigílies de festiu són seguits fins a les 10:30 del vespre. I els divendres i caps de setmana, amb aquesta pausa entre els dinars i els sopars, és a dir, poden obrir fins a les 6 de l'hora baixa i després de tancar, reobrir de 8 a 10:30 del vespre. Pel que fa als interiors, podran estar oberts fins a les 5 de l'hora baixa, de dilluns a dijous, i els divendres, dissabtes i diumenges, fins a les 6. El govern argumenta que interrompre el servei dels locals els caps de setmana, amb aquesta pausa que han de fer intermitja entre dinars i sopars, és per evitar que es produeixin situacions en què la gent es pugui relaxar. Perquè, bàsicament, els caps de setmana, que és quan tenim més mobilitat i la gent surt més, és evitar el tardeo en aquestes hores centrals de l'hora baixa. I fer una desescalada progressiva. Saben que moltes altres comunitats autònomes i altres països fan aquesta pausa. El sector de la restauració de Menorca s'ha mostrat novament decebut amb la prohibició d'obrir interior dels locals per als sopars i per l'horari triat per tancar 2 hores als capvespres, com acabeu de veure els caps de setmana, entre els dinars i els sopars de les terrasses. Que de 5 a 7 era l'horari que nosaltres trobàvem més adient. De 6 a 8, pues creiem que no guanyem. Perdem per un lloc, perquè perdem, segons ells, perdem seguretat de les sobretaules, i la perden els restauradors perquè no poden remuntar taules a l'hora de sopar.